Desarruga aquest front combinador i cruel. Deixa de disparar mirades ofensives contra el teu senyor, contra el teu rei, el teu governador. Avergonyeix que hi hagi dones tan beneïtes que vulguin fer la guerra quan haurien d'agenollar-se, suplicant la pau. Ara veig que en lloc de llances tenim palles, que la nostra fortalesa és feble. I la feblesa, de tanta que en tenim, no es pot comparar amb res. I aparentment tenim precisament allò que menys tenim. Però això no serveixen per res. Hem de posar les mans sota els peus del marit que tenim.